i la mar blava d'aigua, no podem viure sense aigua. Aquí portem una campanya que es diu Som Aigua. La campanya tracta de posar en valor la cooperació que fa el municipi, la cooperació al desenvolupament que fa el municipi en aigua i sanejament, i també posar en valor la gestió pública de l'aigua del municipi, en aquest cas de Montornès del Vallès. Això està inclòs dins d'un projecte de la Diputació de Barcelona, que l'any passat el vam fer a Vilanova i la Geltrú i aquest any el fem aquí a Montornès del Vallès i també al Prat de Llobregat. El Pacte Social i Institucional per l'Aigua és un document que surt de les entitats organitzades, dels moviments socials que tenen interessos en el canvi de gestió i el canvi de model de la gestió de l'aigua, en el qual la MAP, l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública, ens l'hem fet nostra i per tant també en fem proselitisme. El que vol aquest document és preguntar-nos a què estem disposades les institucions i les entitats a fer per l'aigua pública. Per tant, el que ens demana és que ens adherim a 4 compromisos per a aquest canvi de model. El primer d'aquests compromisos és considerar l'aigua no com una mercaderia, com està passant fins ara, sinó com un bé públic, com un bé comú i, per tant, com un dret humà que ha d'estar a l'abast de tothom. El segon compromís és que aquest nou model ha de ser gestionat des de les institucions sota els valors de la justícia, de la transparència i de la democràcia. El tercer compromís és que els ecosistemes i el nostre territori, les nostres masses d'aigua, han de perviure en aquest model i que, per tant, l'equilibri territorial és una condició indispensable perquè aquest model sigui una realitat. I l'últim dels compromisos, doncs, és que les institucions puguem avalar i puguem fer perdurar aquest nou model que la societat civil ens està demanant. La nostra empresa, Serveis i Aigües de Barberà, empresa municipal, societat anònima, va ser fundada l'any 1982 per donar el servei de subministrament d'aigua potable a la població de Barberà del Vallès. Des de llavors i fins a l'actualitat se'ns han anat demanant per part de l'Ajuntament el realitzar tota una sèrie de serveis. Tenim una sèrie de treballadors que des de fa anys fan no només serveis de subministrament d'aigua, sinó tota una sèrie de serveis i estan acostumats a treballar en tots aquests serveis. És per això que de cara a l'Ajuntament som una empresa que li pot servir d'ajuda. De fet, som un instrument de l'Ajuntament per tots els serveis que ells volen realitzar. Estem molt satisfets d'haver complert les expectatives en quant a presentar les diferents possibilitats que hi ha d'afrontar la gestió pública de l'aigua en un moment en què s'estan acabant moltes de les concessions que hi ha als ajuntaments a Catalunya i que els governs locals afronten aquesta possibilitat de canvi amb incertesa. Jo crec que avui ha sigut una bona mostra de que és possible oferir-los un model de gestió pública que garanteixi la gestió correcta i adient d'un bé comú com és l'aigua i que els resolgui tots els dubtes de la necessitat de gestió tècnica de qualitat, els aspectes jurídics, d'organització, que hi ha marcs de referència també supramunicipals, que hi ha un consorci per l'aigua pública a Catalunya i que per tant estaran en bones mans si volen prendre aquesta decisió d'optar per la gestió pública de l'aigua, que d'alguna forma des de l'associació també defensem que és la millor manera de garantir aquest dret d'accés a l'aigua.